el model esportiu o en l'esport, en cadascun dels esports, sobretot els professionals, però també hem de tenir molt clar quin és el model i l'estil de joc i després el qui pren decisions i qui executa ha de ser el que més sàpiga sobre aquest model i aquest estil de joc. En el cas del futbol és un cas claríssim. Hem tingut la gran sort, es va tocar la loteria i Johan Cruyff va ser entrenador a partir de l'any 88 i va desenvolupar un model de joc. Un joc de posició que s'ha estat evolucionant, que el club ha sigut tractar durant molts anys. Nosaltres, compromís absolut en preservar i reforçar el model de joc de l'herència guanyadora de Johan Cruyff, joc de posició.